La Fundació Coll Verdolet de Valldemossa ens descobreix la figura d'un pintor oblidat, l'andalús Carlos Gallegos. El seu net viu a Mallorca i s'ha encarregat d'organitzar la primera exposició d'ençà de la seva mort. Un equip d'IB3 l'ha visitada. Totes aquestes pintures han estat oblidades durant més de 60 anys. Són obra del pintor andalús Carlos Gallegos, un dels darrers vestigis de l'orientalisme. Ara la seva família ha decidit treure-les a la llum. Gallegos va viure gran part de la seva vida al Marroc. Els seus hereus hi viatjaren a finals de l'any passat i trobaren pintures seves a diferents indrets de la ciutat de Tetuán. Sí, en aquell moment va ser molt emotiu trobar aquelles pintures i varen decidir que no podia quedar allà, que no se'l coneixia així com nosaltres considerem que se l'hauria de conèixer a la història de l'art i del país. Tetuán va ser la seva gran inspiració. En retratava els paisatges, els carrers i la seva gent, cercant el control de la llum i el color. Envoltat d'aquell món, d'aquella estètica, d'aquells personatges, d'aquelles robes i aquells colors, doncs, hauria de ser molt inspirador. Aquesta és la primera exposició que s'organitza d'ençà de la seva mort. Tenim gravats, dibuixos, cartells, encàrrecs, no?, de publicitat, il·lustracions, de llibres, però també polis i premis de grans exposicions que dignifiquen el seu camí i el seu valor artístic.